Llibertat, solidaritat i coherència. A la Vall volem que cada alumne sigui protagonista del seu propi creixement. Que aprengui a estimar, a donar-se als altres amb generositat, a respectar la diferència, sabent defensar les seves creences, a ser una persona coherent i autèntica. Acompanyem cada alumne en un entorn de llibertat, confiança i respecte, amb l'objectiu que això l'ajudi a descobrir els seus talents i la seva vocació, i treballar per construir un món millor. Sabem que voleu ser els millors pares dels vostres fills. Per això, dediquem els nostres esforços en el més important, la seva educació. La nostra preocupació és la vostra, la felicitat dels vostres fills.